Dona sang. Doncs la Lorena ho ha dit molt clar, s'ha de donar sang perquè és una de les coses que no es poden fabricar i necessitem la vostra col·laboració. El dia 11 us explicarem com ho heu de fer també aquí al Cafeïna. Ja podeu veure a partir d'avui aquest anunci de totes les persones que han començat a col·laborar una mica amb Lleida Té Sang. Nosaltres el que fem ara és canviar radicalment de tema i donem la benvinguda a les nostres convidades. De tant en tant, les noies de Fund venen a compartir una estona amb nosaltres per plantejar-nos diferents problemes. Bé, en aquest cas, l'estiu el tenim a la cantonada i ens hem plantejat de com podem organitzar-nos i sobretot les empreses, com s'organitzen a l'arribada de l'estiu i començar els nens més petits ja no tenen classes, s'han de buscar estades, els pares, les mares, amb el mateix horari i les empreses que també s'han de distribuir els dies doncs, en el qual cadascú pot escollir. Així que per parlar sobre aquesta qüestió tenim amb nosaltres, bé, amb una amiga de la casa, en aquest cas la Maido Roca. Maido, bona tarda. Bona tarda. Avui t'ha tocat, no? Sí, sí, avui m'ha tocat. Ja està bé, eh? Sí, ja tinc a gust. Ja, avui no parlarem de viatges. No, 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 avui de vacances, que encara és bo. També ens acompanya la Maria Antònia Roca. Bona tarda. Hola, bona tarda. Dóna la casualitat que les dues són Roca, però sí. No sou família. És més, no us coneixíeu. No, ens coneixíem. Molt bé, avui ha estat el moment de la trobada. Sí, i també la Sílvia Ruiz. Què tal, Sílvia? Com estàs? Bé, molt bé. I és la directora del Nuvolet. Que us dediqueu precisament a la cura dels nens i les nenes quan els pares i les mares estan a la feina. Exacte. Aquesta també és una tasca molt important. Però la més important. Bé, Maria Antònia, tu a què te dediques? Nosaltres tenim una botiga de mobles i, bueno, decoració, mobles i decoració, les dues coses, no? I aleshores, bueno, la botiga la diguéssim que la porto jo i després hi ha dues persones més que treballen amb mi que es dediquen pues, a la col·locació i a fer adaptar pues, els mobles a mida a les cases, no? I la Maido, ella és la directora de Disney Viatges, habitualment col·laboradora d'aquesta casa, que precisament el dimarts va estar aquí parlant de Costa Rica, i avui ens plantejarem això, com ens organitzem en el moment que els nens i les nenes ja tenen vacances. Clar, segons les edats també, perquè en aquest cas la Sílvia ens ho plantejaria, vosaltres la guarderia, l'escola Bressol, no la guarderia, ara ja m'hem... La paraula guarderia sí, no es pot dir. L'escola Bressol està oberta tot l'estiu? No, nosaltres el que fem, i crec que la majoria de llars d'infants, et dic llars d'infants perquè el sector privat representa, i Escola Bressol és més el sector públic. Llavors, les llars d'infants de Lleida, quasi totes tanquem a l'agost. Hem de tancar per també compaginar el que dèiem dels treballadors, d'alguna manera o altra, nosaltres som 14 treballadores i no ho pots repartir durant el curs perquè és curs escolar, i llavors s'ha decidit per funcionament que l'agost, doncs tampoc no hi ha molta demanda a l'agost, la majoria de pares s'agafen vacances a l'agost i llavors és més combinable per ells i tanquem tot l'agost. I la combinació dels horaris, perquè clar, durant el mes de juliol moltes vegades fins i tot hi ha activitats que són diferents a les de durant l'any, però els horaris no. I els pares continuen tenint els mateixos sí. horaris de feina. Sí. Home, normalment l'únic que fem nosaltres és a partir del 15 de juny, jo parlo pel meu cas, nosaltres el que fem a partir del 15 de juny i tot el juliol obrim a 3:15 del matí fins a les 4 de la tarda. L'únic que fem és tancar una miqueta més aviat. També ens trobem que molts pares a la feina demanen jornades intensives i també es comencen a les 8 i acaben a les 3, molts. Mm-hmm. I, pues, bueno. I així es pot combinar sí, una mica millor. Clar, vosaltres quan arriba l'estiu, Maido? Clar, la Maido ha fet un canvi enguany, si m'ho permets explicar una mica, no? Durant molts anys la botiga que a partir d'ara ja dirigeixes tu pertanyia a una cadena de viatges del Trida. En aquest cas tu t'has quedat a la teva pròpia botiga. No sé si això comporta canvis també de cara a l'estiu. No, de fet no, perquè, a veure, ens dediquem a lo mateix, toquem el mateix sector, el que passa que, a veure, és complicat el repartiment de vacances i, sobretot, a veure, tant a nivell, clar, ella parla dels pares que agafen l'horari intensiu, no en són tants, a veure, clar, hi ha un sector públic comerç, que potser sí, però el sector privat, doncs, no en són tants, Vull dir, realment hi ha problemes perquè, bueno, a veure, els pares, i per desgràcia les mares, perquè som així, ho assumim sempre com una tasca més femenina que masculina, doncs, a veure, és quan tenim els fills més a casa i nosaltres, doncs, en aquest cas, el sector turístic és quan més feina tenim, hem de buscar alternatives, hem de buscar gent que ens ajudi, hem de buscar estades, doncs ens hem d'organitzar, i el que sí que hem de prioritzar, vull dir, nosaltres, per exemple, en el centre meu de treball som 5 persones, doncs, a veure, tots som dones,
Per tant, ja que tenen nens amb edat petita, més petita, i pues, bueno, a veure, una miqueta ho mirem d'arreglar el màxim possible perquè almenys se pugui fer una setmana, 10 dies de vacances en un període en què els nens no vagin a col·le. Mm. Però tot, jo penso que sempre dic que és qüestió de bona voluntat i sobretot de col·laboració dels pares. I dels padrins. Sí. Bueno, que no els padrins altra, aquí sí que fem. Aquí tocaríem, que també en parlarem, perquè també necessitem vacances ells. Sí. I tu, Maria Antònia, com us organitzeu? Doncs pues mira, nosaltres tanquem a l'agost, però, per exemple, sí que els treballadors que tenim, com que tenen nens petits, i això cal tenir-ho en compte, no?, perquè tenen nens petits, i aleshores el que fem és, els hi donem vacances per Setmana Santa, val?, i després per Nadal, i a l'agost la resta que els hi quede. Clar, no, perquè ho poden compaginar, saps? Uh-huh. És interessant, no?, el tindre aquest diàleg amb el treballador, la treballadora, per bàsic, saber... És bàsic, uh-huh. Clar, perquè, a veure, una empresa molt gran, doncs potser sí que costa més d'adaptar els horaris, no?, però una empresa petita com és la meva és molt fàcil, no?, de dir, bueno, doncs a veure, com et va bé, no?, organitzem-se, i amb bona voluntat es poden fer totes les coses, està clar que sí, eh? Clar, però us dediqueu al món comercial, no és el cas de la Sílvia, però si vosaltres... Bueno, però els horaris són els horaris. Sí, sí, clar, els horaris s'han de respectar, això està claríssim que s'han de respectar. El comerç no pot fer horari intensiu, això està claríssim. Però bueno, pel tema de les vacances sí que pots fer, pues, això que t'he dit. Dius, bueno, pues, per Setmana Santa et quedes amb una persona menys i tu vas, saps? I l'altre es queda perquè no té canalla petita. Val? Saps què passa? Que un té canalla petita i l'altre no. Aleshores podem, bueno, tindre aquest entente de dir, escolta, pues, bueno, primer que tu tens un nen petit, perquè tens una nena de 7 o 8 anys, i a tu la nena aquella té vacances, és més dificultós, no?, el deixar la nena, pues, sempre amb els avis, no?, perquè pobres avis les tenen tot l'any, no?, aleshores, bueno, pues, per Setmana Santa i per Nadal, si això es pot, aquesta càrrega se'ls pot treure, pues, millor, no?, i com que tenim aquesta sort que funcioni així, un ja el té gran i l'altre no, doncs ho combinem així, saps? També és cert, però que durant el que és el període de Nadal i Setmana Santa, normalment no hi ha gaires estades ni gran cosa, no, per fer per la canalla. En canvi, l'estiu hi ha molta més oferta. Sí, sí. Llavors, el que diu ella també és cert. Vull dir, te trobes que Nadal, Setmana Santa s'ho poden organitzar, s'ho han d'organitzar a la força, i els has de donar vacances perquè amb el sector de la primària no hi ha sortida, no hi ha unes estades ni res a fer. En canvi, el juliol hi ha moltes estades. Sí, perquè a nivell municipal, pues, fan estades, o a nivell de col·legis, cada col·legi, sí, molts col·legis fan estades també, no? Juliol el pots compaginar més, no? Sí. I l'agost, com tu bé deies, al final gairebé tothom fa vacances a l'agost, és un mes que és més vacacionero, no? Sí. I més car, o no? Sí, bastant més car, perquè tot deligat amb això. Com que la gent fa vacances, la demanda creix i els preus creixen. I així... Jo penso que això haurem d'arribar en un moment en què suposo que ara amb el nou canvi i una miqueta del calendari escolar també hi haurà una setmana, no?, a finals de febrer o de març, que hauran d'agafar els pares. Però segur que es converteix en temporada alta aquella setmana. El primer any no, perquè la gent haurà d'escalfar motors, però segur que dintre de 2 o 3 anys serà... Però bueno, a veure, hi ha una cosa que sí que és clara i jo penso que hauríem d'anar compaginant una miqueta la previsió que està de dir per comunitats autònomes o una miqueta anar legislant aquests temes, i seria bo que també els governs se mullessin i legislessin els horaris del comerç, també, que llavors funcionaríem tots més. Clar, perquè primer hem començat parlant de cadascuna de les vostres realitats, però ara sí que m'agradaria parlar de precisament què és el que poden, què es pot fer. Clara, Maria Antònia, tu deies, clar, el comerç és impossible. Bé, és impossible, però no, és difícil. Ens hauríem de reorganitzar i canviar també els nostres costums. Està clar. Primer que res hauríem de canviar els hàbits, no? Primera cosa, a lo millor, pues, potser els marits haurien de demanar també una jornada diferent a la seva feina, sempre que els hi permeti, claro, també les senyores, perquè si no, com tu deies, sempre ho acabem pagant les senyores. Sempre som les que ens assumim els nanos nosaltres, no? Els marits són els que menys col·laboren. Aleshores, és veritat. Aleshores, també...